en cada estil Star Wars de la mà de Cerdà Life Little Moments. Mireu quina passada, és gegant, fa 47 centímetres per 33 centímetres. Fa tot el que necessito per anar a la platja o a la piscina. El disseny és espectacular, oi que sí? Doncs sí, i el millor de tot és que té el babyyoda, és molt adorable. Doncs mireu, nois, és que té molt espai i tot el que necessitem pel nostre dia a dia a una platja o a una piscina. I a més té un compartiment petitó on hi caben les nostres carteres, els nostres claus i el mòbil o coses més importants. Sí, no hi ha excusa per deixar-se-les. I és que a més és molt còmode i és tot el que necessita un Jedi per a aquest estiu. Si t'agrada The Mandalorian, aquesta és la de Bossa. Aquest és el teu. No deixis de seguir el nostre canal per veure més vídeos d'una galàxia molt, molt llunyana. I recorda, que la força t'acompanyi!